Buenas tardes. Desde Ciutadans queríamos hacer algunas valoraciones sobre la actualidad parlamentaria y política del día de hoy. La primera cuestión que queríamos comentar es la decisión del Parlament de recusar al presidente del Tribunal Constitucional y a dos magistrados por su animadversión hacia Cataluña y por su filiación política. Nosotros, desde Ciudadanos, hemos reivindicado en reiteradas ocasiones la necesidad de mantener la independencia del Poder Judicial para garantizar resoluciones adecuadas a cada uno de los casos y, sobre todo, mantener a todo el Poder Judicial, incluido también el Tribunal Constitucional, alejado y libre de las injerencias políticas para hacer precisamente efectivo ese principio de independencia del Poder Judicial. Hemos defendido en reiteradas ocasiones la necesidad de hacer efectiva esa separación de poderes, esa independencia de los poderes del Estado para evitar esas injerencias políticas, y nos parece igual de mal que existan magistrados con carnet de partido en el Tribunal Constitucional como que existan consejeros del Consejo de Garantías Estatutarias que tienen carnet de partido también y que además incluso algunos de ellos han llegado a ser secretarios generales de los partidos. Pero también nos parece mal que haya 34 jueces y magistrados ordinarios en Cataluña que hayan hecho una declaración política manifestándose a favor del derecho a decidir, del llamado derecho a decidir, un pronunciamiento político que consideramos impropio de los que son miembros del Poder Judicial, de los magistrados y jueces ordinarios en Cataluña, y que también los sitúa en una posición de ser susceptibles de recusación si en algún momento tienen que decidir sobre alguna cuestión que suponga un pronunciamiento que tenga también tintes o carácter político, ¿no? Por lo tanto, denunciamos en definitiva esta hipocresía política de ver en algunas ocasiones la tacha de impropio ante los magistrados del Tribunal Constitucional y, en cambio, que parezca una absoluta normalidad el que los consejeros del Consejo de Garantías Estatutarias tengan carnet de partido o que jueces y magistrados de los tribunales catalanes se manifiesten a favor o hagan pronunciamientos políticos. Por lo tanto, desde Ciudadanos volvemos a reivindicar esa independencia de los poderes del Estado, muy especialmente del Poder Judicial. Por otro lado, también comentarles que el Grupo Parlamentario ha decidido solicitar la intervención del Consell de l'Audiovisual de Catalunya ante las expresiones insultantes y de menosprecio hacia los cargos públicos, militantes y simpatizantes de Ciutadans que se han proferido estos últimos días desde algunos medios de comunicación, como es el caso de las palabras del señor Sellarés en els matins de TV3, o como los conductores, algunas de las expresiones proferidas por los conductores del programa La Segona Hora de RAC1 con alusiones insultantes a una de nuestras candidatas y a su familia. Hemos solicitado la intervención del CAC para saber exactamente si obedece a los objetivos para los que fue creado, vela por la defensa de esa pluralidad política y pluralidad ideológica y, sobre todo, porque sus contenidos se atengan a los códigos deontológicos del periodismo. Y, por lo tanto, hemos solicitado informe del CAC y que intervenga, si así lo considera oportuno, ante este tipo de actuaciones para, entre otras cosas, evitarlas, ¿no? Tendrán ustedes copia del recurso presentado por el Grupo Parlamentario o por la solicitud de intervención presentada por el Grupo Parlamentario ante el Consell de l'Audiovisual de Catalunya y los fundamentos en los que basamos nuestra solicitud de intervención. También quería referirme a que ayer, al parecer, la diputada Anna Simó, miembro de la Mesa del Parlamento, se refirió a que había un acuerdo de este Parlamento sobre la ley electoral que debe regir en Cataluña, una ponencia de la que Ciutadans forma parte y que además incluyó a Ciutadans en este acuerdo parlamentario. Y quiero decirles que esto es rotundamente falso, que hoy había convocada una reunión de ponencia para hablar de la ley electoral, que además hacía ya varias semanas que no se reunía. Tengo que decirles, por indicaciones del diputado que forma parte de esa ponencia, que ha informado hoy en la reunión del Grupo Parlamentario, que no hay ningún tipo de acuerdo en el que Ciutadans o del que Ciutadans forme parte, porque no estamos de acuerdo con el modelo electoral que se propone y porque consideramos que hay aspectos de este modelo que están absolutamente en contra de lo que nosotros venimos defendiendo y reivindicando durante un largo periodo de tiempo, como es, por ejemplo, el desbloqueo de las listas electorales o los criterios de proporcionalidad y representatividad que nosotros
decidimos o exigimos, como es, por ejemplo, la representación de una persona, un voto, independientemente del lugar del territorio en el que resida, ¿no? Por lo tanto, como no se atiende ni a estos criterios de representatividad en las listas, de desbloqueo de las listas y de listas abiertas, que nosotros hemos defendido siempre y que además tampoco se aplican estos criterios de proporcionalidad, evidentemente Ciutadans no estará en este acuerdo parlamentario. Y por lo tanto, tendrán que atenerse a otras mayorías en las que Ciutadans no figure si es que consiguen llegar a algún tipo de acuerdo que, a la vista de lo que se nos informa, pues no parece estar muy próximo. Por otro lado, también queríamos referirnos a algunos de los acuerdos que ha tomado hoy el Consell Executiu, y saben ustedes que la consellera Rigau ha salido en defensa de un decreto de plantillas, el decreto de plantillas en los centros educativos. Un decreto que ha aunado la protesta general de todos los sindicatos de profesores por el atropello que supone de las garantías jurídicas en cualquier proceso de selección de profesores y de personal en un proceso público. Como todos ustedes saben, los profesores, los colectivos de profesores y los sindicatos de profesores han hecho llegar la crítica como consecuencia de que este decreto de plantillas vulnera claramente los principios de capacidad, mérito y publicidad que son exigibles e inherentes a cualquier proceso de selección de personal, y más en un centro público, que pervierte el proceso de selección de personal con una clara merma de las garantías jurídicas, y que además lo único que hace es favorecer y reforzar las facultades del director, que podrá en el futuro elegir directamente a aquellos profesores que por afinidad, ya sea personal, ya sea política o ya sea de cualquier otro tipo, puedan formar parte o quiera que formen parte de su claustro de profesores. Y por lo tanto, abre la puerta a una arbitrariedad en el proceso de selección de profesorado que nos parece de todo punto inadecuada. Y por eso manifestamos nuestra conformidad con la protesta que han hecho llegar los diferentes sindicatos de profesores, que ponen de manifiesto pues, la irregularidad en todo este proceso, ¿no? Y que no deja de poner en evidencia que esta protesta en contra del decreto de plantillas lo es, en definitiva, porque se vulnera un proceso de selección de personal que hasta ahora venía siendo enormemente garantista y que en este momento queda profundamente debilitado en beneficio de otros criterios que consideramos absolutamente arbitrarios. Por lo tanto, en este aspecto, nuestro más profundo rechazo a uno de los desarrollos de la Ley de Educación de Cataluña, que es profundamente contrario a los intereses de lo que es la calidad educativa, que debe ser el fin último del proceso educativo de las escuelas catalanas. Y por último, también quería referirme a las decisiones que ha tomado hoy el Tribunal Superior de Justicia de Cataluña de considerar o de pronunciarse contrario a la querella presentada contra el presidente Artur Mas por actuaciones encaminadas a provocar delitos de sedición, ¿no? Nosotros lo que consideramos es que el presidente Mas está profundamente amortizado políticamente, que ve obligado a seguir la hoja de ruta o el itinerario marcado por la Asamblea Nacional de Cataluña, que es una amenaza a la convivencia y un enemigo de la reactivación económica tan necesaria hoy en Cataluña, que sus actos lo único que favorecen son la división de los ciudadanos de Cataluña, que generan malestar y tensión, y que si realmente los actos de la Asamblea Nacional de Cataluña que están en esa hoja de ruta a la que muchos hemos tenido acceso, son incitadores de un golpe de Estado y son incitadores de una rebelión y de subvertir la legalidad constitucional, deben ser analizados y revisados por la Fiscalía para ver si son indiciarios de delito y, por lo tanto, actuar en consecuencia. Desde Ciutadans lo que pedimos es que se actúe conforme a la legalidad, que se llegue con la legalidad constitucional, con la legislación civil y la penal, hasta las últimas consecuencias de aquellos que quieran vulnerar el ordenamiento jurídico, subvertir el orden constitucional y con ello provocar algún tipo de rebelión o incitar a la rebelión o a la sedición como delitos tipificados en el Código Penal. Y, por lo tanto, en este sentido, advertir que nosotros estaremos siempre de parte del cumplimiento de la legalidad vigente hasta sus últimas consecuencias, e instamos a la Fiscalía que, si considera que hay indicios de delito, actúe de oficio y, en consecuencia, en aplicación y cumplimiento de la legalidad. Y dicho esto, quedo a su disposición para
aquellas preguntas que quieran formularme. Sí, portaveu. Podria aclarir l'informe que demanen al CAC sobre el programa a la segona hora? Tindrà còpia amb la nota de premsa de tot l'argumentari que recull la nostra petició, i és en l'espai de la segona hora de RAC1 del 14 de març. Es va emetre un contingut de 3 minuts en el qual es feien una sèrie d'expressions de menyspreu i de menysteniment cap a una de les nostres candidates a les eleccions europees, triada per llistes obertes i per elecció directa dels nostres diputats, dels nostres militants, fent una sèrie d'assimilacions absolutament impròpies i insultants. I per tant, el que demanem és una actuació per tal de vetllar pel compliment del codi deontològic que ha de correspondre a qualsevol professional del periodisme i de la comunicació i evitar aquest tipus d'actituds en els mitjans de Catalunya, tant públics com privats. El fet que sigui un programa d'humor fa matisar una mica la diferenciació que feia abans, per exemple, amb declaracions, em sembla que ha dit dels matins de TV3, d'algun tertulià, o engloben tot en la mateixa, o creuen que té la mateixa importància una cosa amb un espai informatiu que una cosa amb un espai humorístic? Miri, nosaltres des de Ciutadans el que demanem és respecte. Ens és igual si és un espai humorístic o en un espai d'informació o informatiu o de documental. Nosaltres el que demanem és respecte per aquesta pluralitat política, pluralitat d'opinions i pluralitat ideològica que ha de preservar qualsevol sistema democràtic. I per tant el que no farem és quedar-nos de braços creuats quan hi ha expressions que són profundament insultants cap a persones que són militants, simpatitzants, càrrecs públics o càrrecs electius a les nostres files. I per tant el que demanem és una actuació del CAC, aquest organisme que ha de vetllar pels continguts i que ha de vetllar per aquest respecte de la pluralitat, i esperem que serveixi per a aquests objectius pels que va ser creat i que a més ens costen tants diners al conjunt dels catalans. Esperem que aquest informe provoqui les intervencions oportunes en el compliment dels codis de respecte i deontològics que són exigibles a qualsevol professional. Doncs molt bé, moltes gràcies. És que jo no estava atenta al principi, no sé si has fet una valoració de la recusació que ha demanat el Parlament dels membres del TC, inclòs el president per segona vegada. Sí. Ara, has parlat de dues qüestions relacionades amb la justícia. La primera, sobre la recusació, sí que ha explicat que vostès estan a favor de la independència dels jutges, però no ha dit si en aquest cas estan a favor de la recusació o no que demana el Parlament. I en l'altra ocasió ha demanat, més endavant, quan ha parlat del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya pel que fa al senyor Mas i a l'ANC, no he entès ben bé si accepta la decisió del TCJC de dir que no accepta aquesta querella, no accepta tramitar-la, i per tant demanen que n'hi hagi, que es faci en un altre lloc. No, t'ho explico. Respecte a la recusació del president del Tribunal Constitucional i de 2 magistrats, nosaltres el que defensem és que no hi hagi ingerències polítiques en l'àmbit de la justícia, i el que volem és la independència dels poders de l'Estat també en l'àmbit de la justícia, per tal d'evitar aquestes ingerències polítiques que el que fan és posar sota sospita possibles resolucions judicials. I nosaltres el que diem és que aquest fet que la mesa del Parlament o el Parlament hagi decidit recusar el president del Tribunal Constitucional ens sembla un acte d'hipocresia, perquè el president del Tribunal Constitucional és recusable i no ho són els 33 magistrats que s'han pronunciat a favor del suposat dret a decidir, o no ho és els membres del Consell de Garanties Estatutàries, que tots tenen carnet de partit, o no ho són els membres de la Sindicatura de Comptes, que també tots tenen carnet de partit. És a dir, si ho fem bé, i per tant no donem peu a noves eleccions de persones vinculades a partits polítics en l'àmbit de la justícia o en l'àmbit d'òrgans o dintre d'òrgans que suposadament han de ser independents per garantir resolucions independents i allunyades d'ingerències polítiques. Per tant, nosaltres el que defensem és aquesta independència del poder judicial, aquesta independència, en definitiva, dels poders de l'Estat,
especialment també del Tribunal Constitucional com a màxim intèrpret de la Constitució, de l'Estatut i de les lleis, i per tant el que diem és que fora ingerències polítiques, fora designacions polítiques dels òrgans de la justícia. Per tant, en aquest cas concret, i tenint en compte les declaracions que han fet aquests 3 magistrats sobre el procés sobiranista, sobre la consulta, declaracions no gaire partidàries d'aquest procés, creuen, per tant, que seguint aquesta argumentació no haurien de posicionar-se? És un procediment que està viciat en l'origen. Evidentment, nosaltres som partidaris de que l'elecció d'aquests magistrats es faci des d'un altre punt de vista, des d'un altre tipus de procediment. Però un cop ja fet aquesta elecció, insisteixo, el fet de recusar aquests jutges, tant sigui pel cas, vostè diu que tots s'haurien de recusar, si ho fem amb uns, ho fem amb tots, en aquest cas concret... Sí, ho fem amb tots perquè el que nosaltres pensem és que aquesta actitud del Parlament de Catalunya és per interessos partidistes, profundament interessos partidistes, perquè aleshores per què no surten a fer crítica també d'aquells magistrats que han fet un manifest d'acord amb el suposat dret a decidir o no ho fan quan es tracta d'una elecció de membres del Consell de Garanties Estatutàries o de la Sindicatura de Comptes. És a dir, el que no pot ser és que fem-ho en uns casos i en els altres no, ho fem en tots, perquè són procediments que estan viciats d'origen i des de Ciutadans el que defensem és un altre tipus de procediment per l'elecció de persones que han de tenir un criteri profundament independent perquè les seves resolucions siguin independents i no estiguin viciades o no puguin ser objecte de pressions polítiques perquè siguin en un sentit o en un altre. I respecte a el que em preguntaves, respecte al tema de la inadmissió de la querella contra el president, nosaltres per descomptat que manifestem el nostre respecte a les decisions judicials, però sí que diem que respecte a les actituds que està tenint l'Assemblea Nacional de Catalunya, que per altra banda és una organització privada, que no té cap mena de representativitat pública, perquè no té, aquí la representativitat l'ostentem els grups parlamentaris i la té el Parlament, des del moment en què és elegit pels ciutadans de Catalunya, no es poden atribuir determinades representativitats que no tenen, però el que sí que és cert és que se li ha donat prou rellevància com perquè en aquests moments estigui marcant el pas de l'actitud del govern i de les accions del govern i que per tant això pot portar a que en un moment donat, si alguns actes que ella propugna poden estar incitant a la rebel·lió i poden fregar la legalitat tant constitucional, la civil com la penal, el que s'ha de fer és que la Fiscalia investigui, miri si aquests actes poden ser constitutius de delicte i per tant actuï en conseqüència en compliment de la legalitat. Sempre en compliment i en defensa de la legalitat. Una qüestió sobre la pregunta anterior. Insistim, per deixar-ho ben clar, està a favor o en contra de la recusació, més enllà del que comenta, de la hipocresia política, de que hi hagi aquestes dues situacions diferenciades. Però en aquest cas concret, de que es faci ara amb aquests 3 magistrats, Ciutadans està a favor o en contra? Jo estic a favor de l'elecció de persones independents en tots els organismes, en tots. No en aquest cas perquè interessa davant d'una decisió concreta. No, jo el que estic a favor és de la independència del poder judicial i de l'elecció de persones independents en tots els casos. Per exemple, també estic a favor de la independència de les persones que estiguin al Consell de Garanties Estatutàries o a la Sindicatura de Comptes. Per tant, nosaltres estem a favor de la independència dels membres del Tribunal Constitucional. No pot ser que al Tribunal Constitucional hi hagi persones que tinguin carnet de partit. Per tant, està a favor d'aquest... A partir d'aquí, que el Parlament pren una decisió, la mesa del Parlament ha pres una decisió de la que nosaltres no formem part, per tant nosaltres continuem defensant la independència de tots aquells que formen part d'un organisme que té potestats judicials. Li preguntaré d'una altra manera. Considera que el Tribunal Constitucional actual té suficients garanties d'independència? No. Canviant de tema, el diputat de la CUP, Quim Arrufat, ha dit que demà no compartiran el minut de silenci per l'expresident Suárez. Algun comentari sobre aquest tema? Doncs bé, nosaltres lamentem que el grup mixt sempre posi la nota dissonant en la que ha estat la unanimitat del conjunt del poble espanyol
en el reconeixement de la tasca del president Suárez com a persona que va aconseguir reconciliar, és el referent de reconciliació del conjunt dels espanyols i la persona que va treballar de manera més intensa i més important en la història d'Espanya per la recuperació, per obrir la porta a la democràcia, i van posar els interessos del poble espanyol, els interessos d'Espanya, molt per endavant dels interessos de partit, i jo crec que és un exemple que en aquests dies s'hauria d'entomar i posar de manifest més que mai. Bé, moltes gràcies.